Hola, bon dia, bona nit a tothom. Avui us vull parlar d'un dels grans misteris del Nadal, la tradició de El Tió. En Foc Musical Terrassa ha estat l'entitat que ens ha estat portant les edicions al Misteri de Nadal a la Seu d'Éguera, amb concerts, activitats, sobretot molta música. Doncs bé, en el 2016 va haver-hi una activitat molt interessant, que va ser una xerrada d'un escriptor, de Joan Carles Albaladejo, que ens presentava un llibre titulat El Tió, mitologia i simbologia, que a mi em va encantar. Per primera vegada vaig saber un origen. Em va respondre moltes preguntes que en realitat tots i totes ens fem amb el que és la història de per què donem cops al tió. I aquest vídeo té aquesta petita voluntat de poder desvelar alguna resposta i saber i conèixer com i totes disfrutem del tió. Vam tenir un gran folclorista català, anomenat Joan Amades Sigelat, qui va fer tot un recull de costums i tradicions escrites i orals del dia a dia durant el transcurs de tot un any i ho va plasmar tot en 5 volums anomenats El costumari català al curs de l'any, que gràcies a aquest treball van quedar recollides totes aquestes tradicions del que era el folklore dels països catalans. Pels voltants de la Puríssima, el pare de la família anava al bosc a trobar el tronc adequat. Es tenia força devoció a la Immaculada Concepció, però això era una bona data si abans no s'havia anat a aconseguir el famós tronc. Es feia amb solemnitat i molt de respecte, tanta que a llocs com el Ripollès o el Pirineu Aragonès, abans de tallar el tronc triat, s'havia de dir respectuosament «Tu ets l'escollit per a fer el tió, perdona'ns». I dites aquestes paraules, se li donava el primer cop de destral. El tió és una soca, és una branca ben gruixuda, és un tronc d'arbre que, segons la tradició, l'has d'anar alimentant perquè la nit de Nadal, un cop li donis un cop de bastó, comenci a cagar sorpresa, ja sigui menjar, delícies, regalets, etc. Per la nit de Nadal, el 24 de desembre, el tió ha d'estar a casa. Hi havia indrets on el tió podia estar descansant en el corral, en el celler, en el portal, i precisament abans d'aquesta nit tota la família aniria d'una manera així molt seriosa i solemne a buscar el tió, que fins i tot el podrien acompanyar amb espelmes sencers, així com una gran processó. I llavors, la nit de Nadal, el tió ja estava allí, ben alimentat, ben gruixut, se li posava una flaçada, una manteta perquè estigués ben calentet i d'aquesta manera, quan tingués que cagar, que no marxessin les coses. El cap de família podia ruixar una miqueta amb vi blanc a sobre del tronc, gairebé com un bateig, i just abans de començar tot aquest fantàstic rituals, els nens i nenes anirien corrents cap a una habitació on hi hauria una figureta o una estampa religiosa on li haurien de resar 3 pares nostres, llavors corrent tornarien on estava el tronc, al tió, li començarien a donar cops de bastó, cantarien una cançó. Caga, tió, ametlles i torró, no caguis arengades, que són massa salades. Caga torrons, que són més bons. Caga, tió, ametlles i torró, si no et vols cagar et donaré un cop de bastó. Caga, tió! I després de colpejar-ho i cantar, es retirava la manta i es veia el que el tió havia produït amb una gran alegria. Després es tornava a repetir un parell de vegades més. Havien d'anar corrents cap a resar la imatge, tornaven un altre cop cap al tió, el colpejaven, cantaven, tornava a cagar, fins que al final, ja quan veien que el tió havia cagat completament, la família, tota plegada, marxaria a fer la missa del gall. Originàriament, el tió transformava les restes de menjar que els havien estat donant en menjars exquisits, fruites seques cassolanes, llaminadures, torrons, neules. Amb el pas del temps, el tió ha anat canviant una mica aquestes cagades i ha pogut treure petites joguines, bales, baldufes, xiulets. Després de la festa, el tió no tornava al bosc com avui en dia. Es cremava a la llar del foc, però havia de durar encès fins al dia de Reis, per la qual cosa el tronc triat havia de ser de considerables dimensions. En cas de que no hagués pogut aconseguir-se un tronc de considerable mida, el que es feia era cremar-lo una estoneta cada dia fins a la nit dels Reis. En aquests casos, no era infreqüent que els petits de la casa s'hi poguessin seure a sobre, que el volguessin cavalcar com si fos un cavall.
es recollirien totes les cendres i les restes de fusta que hi quedaven. Aquestes restes de fusta es guardaven amb molt de celosia, ja que se'ls atribuïen unes propietats benefactores. Guardades al corral, a la cort, protegia de tot mal el bestiar. Les cendres s'escampaven pels camps perquè afavoria els sembrats. La cendra també era utilitzada per a les persones, ja que es creia que qui menjava una miqueta d'aquesta cendra durant el curs de la seva vida no moriria en pecat. De les restes de la fusta del tió també es quedava perquè encendria el nou tió del proper Nadal. És a dir, que un bocinet d'aquest tronc quedaria, per exemple, a sota del matalàs i seria el responsable d'encendre el nou tió que arribaria a l'any següent. Cada família, a casa seva, li dona el seu propi toc personal. A les escoles tenim la sort de que també continuen mantenint tota aquesta tradició i els nens i nenes des de ben petits continuen amb aquesta voluntat d'anar alimentant el seu tió i quan arriba gairebé l'últim dia de classe del primer trimestre faran una gran festa, començaran a golpejar el tió i, oh sorpresa, els hi cagarà un munt de sorpresetes. Trobem el tió més llarg de Catalunya en el municipi d'Alcover, qui el 26 de desembre reuneixen a tots els xiquets i xiquetes del municipi a la plaça Nova. Aquest tió té una llargada de 35 metres, està compost per 17 peces d'uns 2 metres cadascú, que en el moment que s'uneixen, en els seus dos extrems tenen una cara així misteriosa, que li posaran també la seva flaçada, manteta, i tots els xiquets i xiquetes del poble, amb les seves famílies, es reuniran al voltant del tió i tots plegats li començaran a donar cops de bastó i cantaran. Tio, tio, caga torrons dels fins i dels bons. Si no en tens més, caga diners. Si no en tens prous, caga ous. Caga, tio! Jo sempre he pensat que el gran misteri de Nadal és com menja i caga el tió. Amb el temps ho he sapigut. Vull dir que se li ha d'anar donant menjar, poden ser sobres, poden ser garrofes, poden ser fulles, el que vulguis. I per la nit, quan ningú no mira, el tió, que és molt vergonyós, comença a menjar i va engreixant. L'has de tractar amb carinyo, li has de posar la seva manteta i la nit de Nadal, si li cantes bé i l'has estat alimentant, doncs començarà a cagar tot tipus de sorpreses i de menjars. Als meus fills els encanta, és una de les tradicions més boniques que tenim. O quan venen de l'escola, que també, mira el que ens ha cagat el tió. M'encanta. Són sorpreses, són il·lusions. I en aquest vídeo us vull donar un petit regalet. Us passaré l'enllaç d'una cançó preciosa que va fer Joan Martínez Colàs, els meus fills també participen, que és Desitjo que t'agradi. Una cançó xulíssima ara per aquests dies de Nadal. Res, si us agrada, doncs us podeu subscriure al meu canal. Espero que tots i totes tinguem un bon Nadal. I res, si voleu, doncs ens veiem a la propera. Adeu!